La tercera edició dels Premis Emprenedors a l'Empordà ja té guanyadors. El lliurament dels guardons s'ha portat a terme en el transcurs d'un dinar a la nova escola d'hostaleria de l'Alt Empordà. El premi a la millor idea de negoci obert als instituts de la comarca ha estat per Trixi Empordà, un projecte de bicitaxis a Figueres elaborat per Irune Ariño, Marc Cabello, Judit Montfort i Agnès Rebollo de l'Institut Oliva Gran. En la categoria de línia de negoci innovadora s'ha reconegut a Teresa Combriu per una empresa pionera a les comarques de Girona en el tractament del bacallà. El Premi Emprenedor ha estat per Pau Corrius amb Energetic Innovations Catalonia en primer premi, mentre que Maite Oliva s'ha endut el segon amb Wiki Armap. Finalment, el Premi Jove Empresari ha estat per Xavi Pasqual, director de Promo Arts Music, l'empresa responsable del Festival Acústica de Figueres, que enguany celebrarà el seu 10è aniversari. En el transcurs de l'acte s'ha comptat amb una ponència de Cristóbal Colón, fundador de la cooperativa La Fageda. Candidats i premiats han protagonitzat la fotografia al costat dels organitzadors, l'Associació de Joves Empresaris de Girona, el Setmanari Empordà, l'Ajuntament de Figueres i el Consell Comarcal. L'objectiu d'aquests premis és la promoció de la iniciativa emprenedora a la comarca, la difusió de la innovació i el reconeixement al valor afegit que aporten les persones que ho fan possible.